Bueno, pues continuem en el nostre programa i com els he dit anem a parlar pues, de les consultes, les reclamacions, perquè l'oficina de l'OMIC d'Alcoi en tan sols 6 mesos, soles en 6 mesos, ha superat el número de cases i sol·licituds del 2019, en soles 6 mesos. A què es deu això? Tindrà algo que veure la pandèmia, el Covid, l'estat d'alarma? Pues la regidora de Participació Ciutadana, Teresa Juan, què tal estàs? Un plaer parlar amb tu de nou. Pues vas aclarir-nos un poquetet tot això de la UMICA, totes aquestes queixes, totes aquestes consultes que ha fet la gent, a què es deuen? Sí, creguem que en part ha sigut per la pandèmia. La gent ha estat en casa i ha tingut pues, més temps per a pensar i ha utilitzat molt la UMIC, que és un servei molt important per al ciutadà. Creguem que fan una tasca fonamental i la gent durant aquesta pandèmia, al veure cancel·lades pues, molts events que tenien, vols per anar-se'n de viatge, vacances i demés, l'han utilitzat més. Com bé has dit, únicament en un trimestre han superat totes les consultes del 2019. Hauran anat de cap els tècnics de l'oficina, no? Perquè en 6 mesos tantes consultes, pues, tot han sigut com a presencials, per telèfon, per correu, com ha funcionat? Ha canviat totalment. Quan abans eren el 70% de les consultes presencials, ara el 80% han sigut telemàtiques i crec que únicament el 10% ha sigut presencial. Ha canviat completament la papeleta. I també el tema de les queixes, no? Perquè al multiplicar-se hauran hagut noves, hauran hagut coses bueno, que repetirien altres anys, però com tu has dit, el tema de la pandèmia pues, ha fet que tot el que tenien contratat tingueren moltes dudes, no? Clar, més que queixes han sigut reclamacions, el que més s'han fet ha sigut reclamacions. De normal, on trobàvem més reclamacions era en la llum, el gas, electricitat, i ara, enguany, aquesta notable pujada de reclamacions ha sigut més en contractes que s'havien fet, que s'han tingut que anul·lar, celebracions, viatges, vols, etc. Tot això com es pot fer? Perquè sí que és cert que, a veure, molta gent tenien viatges organitzats per a Setmana Santa. Quants nòvios i nòvies han tingut que suspendre o aplaçar la seva boda, els convits, les comunions? Han hagut un munt de coses que ens ha paralitzat la vida i, clar, tenim dret a recuperar, no? O per lo menos intentar veure si això, aquest bitllet d'avió que jo em vaig comprar me poden tornar. És legal que me tornen els diners o que no me tornen els diners, no? Sí, a veure, correcte. Cada cas és un món i depèn del contracte, com el formalitzes, doncs tens uns drets o uns altres. És veritat que els tècnics de l'Ajuntament fan una tasca molt, molt important perquè rasquen hasta d'on no es pot traure per veure si la gent recupera els seus diners encara que al contracte no s'hagin estipulat aquestes mesures si hi ha reclamacions. Per exemple, una data també significativa és que l'any passat s'han recuperat 38.000 euros de totes les reclamacions que s'han fet. N'hi ha que tenir en compte que les reclamacions són a xicotet escala la majoria, vull dir, no hi ha ninguna reclamació que siga d'un preu molt, molt elevat. Són reclamacions xicotites, per tant, si comptes, imagina tots els diners que ha pogut recuperar la ciutadania, fins a 38.000 euros, imagina't en un rebut de la llum, de gas, són xicotetes coses, però que al ciutadà li fan molt de paper. Són 38.000 euros, que és el sumatori de tot el que la gent demanava, tot el que la gent reclamava. Tu has dit que una persona tindria un rebut de gas, l'altra tindria algo del telèfon, que és molt habitual en dels telèfons, no? Sí. I tot així, no. Home, és una cosa molt, molt important, perquè ajudar a que puguis recuperar uns diners que són teus i que per X o per B s'hagués tingut que perdre, pues, però quins són els tràmits? Normalment en l'OMIC t'ajuden, t'aconsellen? Com són els tràmits per anar a reclamar a l'OMIC?
Sí, fins ara eren presencials, però ara amb el tema de la cita prèvia, tu pots entrar a citaprèviaalcoi.org, entres a l'apartat de l'OMIC, demanes cita, i com aquest tipus de reclamacions de tràmit és un poc complicat en el sentit de que cada reclamació és un món, ells el criden per telèfon una volta reben la cita i el demanen o el pregunten quina és la situació exacta i ja el demanen la documentació que ells necessitarien per a poder fer aquesta reclamació. Si tenim accés a internet, es la podem passar via e-mail, online, i si farà falta presencial, pues s'aniria a l'oficina. Però normalment estan fent-ho tot via telemàtica. I és molt millor perquè ells adelanten molta feina, és tot molt més ràpid i podem traure moltes més solucions en menys temps. Tere, acabes de parlar de la cita prèvia. És una ferramenta que vau posar en marxa, que suposa que la teníeu pensada, que vau tindre que accelerar en el tema de l'estat de l'alarma, no? Per a que la gent pues, poguera solucionar les coses d'una forma telemàtica sense que tinguera que eixir de casa. Com està funcionant el tema este de la cita prèvia? Pues, molt bé, jo estic molt contenta. Sí que és veritat que a aquest govern ja li rondava la idea de fer una cita prèvia, però realment quan es va posar en marxa i es va pensar per a dur-la endavant va ser arran de la pandèmia. Clar, què volíem? Volíem que el ciutadà pogués realitzar els seus tràmits de la manera més ràpida i eficient possible i que no hi haguera que fer cues. Aquests temps d'espera en el que la gent s'amontona o pot estar en un mateix recinte, clar, els recintes no és que siguin molt grans i s'adjunten diverses persones en el que això comporta en el tema del virus. Aleshores, si tu tens una hora marcada, també tens temps perquè tu marques les hores en la cita prèvia i el deixes uns temps entre cites per a poder desinfectar. Entonces, sempre podem donar majors mesures de seguretat per a tots, ciutadans i treballadors de l'Ajuntament, i a més el ciutadà eixa percepció de pèrdua de temps no la té perquè a l'hora que té marcada és quan la tenen. Estava mirant dades així mentre tu estaves parlant i estic veient que heu donat cites en un dia a 69 persones, en Per un a un sol dia. tràmit en concret. Ostres, això és molt, eh? O 7.000 cites des de que vau començar, aproximadament unes 7.000. Això és. El número 7.000 és des de que vam començar fins a final del mes de juliol. Ah, vale. Estàvem en agost quan van eixir aquestes dades, si no recorde mal. Ara ja en seran moltes més. Ixe número és en general. Les 64, crec que eren les que has dit, eren d'un tràmit, que és el tema del padró. Ah, S'han el tema del arribat a padró. donar 64 cites en el padró. També ha sigut una cosa un poc sobrevinguda, ja que està el tema de la renta mínima vital que va traure el govern i, clar, com hi havia un plaç tope per a poder demanar aquestes ajudes, vàrem tindre que pues, dotar a aquesta oficina del padró de més personal també en l'inconvenient de que era el període vacacional. Aleshores ens va costar un poc, però es va arreglar superbé. La gent, els tècnics de l'Ajuntament han col·laborat en tot. Si s'han tingut que estar algun temps més, alguna hora més, han estat. I la veritat és que estic molt contenta, funciona molt bé. I ara estem donant cites a una setmana. Ah, bueno, pues en la setmana és un temps molt xicot, molt curtet, eh? Vull dir que les coses s'han agilitzat i ja va tot més encaminat. Suposo també que la gent ja tindrà menys necessitats, igual que l'OMIC, eh? Jo suposo que la gent ja tindrem tots més o menys encaminats els nostres recursos, les nostres queixes, i ja espero no tindre, jo per lo menos espero no tindre més. Jo em vaig tindre una d'un vol cancel·lat i estic intentant solucionar-ho, però ara sí que ja tenim que anar tots més en cuidado, perquè clar, ningú s'esperava en l'estat d'alarma que ens va canviar els Clar. plans d'una forma bestial. Així que bueno, està molt bé que tinguem pues, una entitat com l'OMIC
per a que ens ajude, ens encamine, ens dirigisca un poquet, a veure si tenim raó i podem pues, recuperar aquests diners i que no es perguen. Antes d'acabar aquesta entrevista, m'agradaria parlar també, Teres, sí, dels pressupostos participatius, que l'any passat també es van tindre, l'any passat no, este any, però al final, antes d'estiu, també vam acabar de forma abrupta per culpa del Covid, però ja estem començant a preparar des de l'any que entra, no contamos des de l'any que ve, sí. Com estan les coses? Pues estem en marxa, hem començat ja la campanya per als pressupostos participatius del 21, del 28, si no recordo mal, del 28 de setembre al 18 d'octubre és el període per a fer les propostes i després, després de valorar tècnicament i demés, del 25 de novembre al 8 de desembre serà el període de votació. Enguany, en el tema de la pandèmia, pues anem a donar-li un poquet més de reforç a la via online. Nosaltres hem preparat tot per a que es pugui votar igual que l'any passat, al centre d'esports, a les biblioteques, al CIAC, a centres de majors, tot igual, però pensant també en un segon pla, perquè en cas de que es tornen a confinar o tinguem que, no sé, utilitzar o fer mesures que no ens deixin anar al puesto directament a votar o a fer la proposta, li donarem un poquet més d'importància a la via online. Enguany, com a novetat, hem posat per el WhatsApp, tu podràs compartir tant les propostes com les votacions. És a dir, jo faig una proposta i la podré compartir en els meus grups i en els meus amics per a que els meus amics la valen, perquè això és igual que l'any passat, necessitaran els 50 vals, i després per a que la voten. Així no serà molt més fàcil el enviar a la gent, voteu aquesta proposta que és molt guai, molt interessant. Home, si ja te'n porta l'enllaç directament per a poder anar i votar, doncs pues és més fàcil, perquè Tere, tinc que dir-te una cosa, aquests programes, la tele la veu moltíssima gent, però n'hi ha molta, molta gent major que veu la tele i els pobres estan agobiats, perquè el tema de cita prèvia online, les coses online és com... N'hi ha que... Sí. Jo s'entenc, perquè això ve tot el tema online i totes les noves tecnologies estan venint de forma molt, molt ràpida, i més en el tema del Covid, i si a nosaltres els joves a vegades ens costa un poquetet, jo pense en la gent que, bueno, pues és un poc més major i que li costa, i n'hi ha que tindre paciència. I així que sí, si ho permetís tot, encara n'hi haurà urnes pues, en alguns jocs per a que puguen anar a votar. I si no, pues, a veure si tenen algun net, algun nebot, sí, o alguna persona així un poquet més àgil en les tecnologies i estiré una maneta. Perquè és important participar, perquè al final és el que a nosaltres ens interessa. Si té alguna proposta, alguna idea, com pots fer arribar aquesta idea, aquesta proposta? Encara està a temps, m'has dit, no? Com pots fer arribar? Sí, sí. Les propostes es podran fer a partir del dia 28 de setembre i en principi, si no passa res i Sanitat no ens diu res, les propostes les farem igual. Anirem a centres de majors, es podran fer en les biblioteques, al CIAC, a centres d'esports. Si no, online es podran fer. Per això hem posat enguany també el tema del WhatsApp, ja que les persones majors, perquè vam fer una reunió amb els centres de majors i en les associacions de veïns, i vàrem preguntar. La majoria de gent major, encara que no ho parega, el WhatsApp el controlen molt bé. Sí, sí, el WhatsApp sí, el WhatsApp ja t'he dit jo, sí, que sí, eh? Per això enguany hem fet lo del WhatsApp. I també perquè una persona major normalment tindrà fills o nets que li podran fer aquesta proposta o aquesta votació per el WhatsApp. De totes maneres, nosaltres estem al carrer Major. Si tenen algun dubte, qualsevol cosa, des del Departament de Participació els ajudarem en tot el que necessiten. No sé, via telefònica ens poden cridar i els ajudem, que per això que no patisquen. Si no, perquè és important que participem tots i bueno, és que ho tinguem un poc més complicat, doncs que sempre podem tirar mà d'algú que ens ajude i participar, perquè són 320.000 euros, no?, en inversió i 80 en gasto corrent, no? Continuem així, sí, les mateixes xifres, eh? Sí, coses, sí, les xifres són les mateixes. Que n'hi ha que recordar que són 400.000 euros en total que posa l'Ajuntament a disposició el que tria el poble, per a fer els ciutadans per a que puguen millorar pues, el seu estil de vida. Tere, moltes gràcies per parlar amb nosaltres, un plaer com sempre,
I, bueno, t'espero pròximament per a veure com estan i quins resultats dels pressupostos participatius, a veure què tria i què no tria la gent. Vale? Quines idees hi ha? Clar que sí. Clar que sí. Animar gràcies. A la gent a participar i res, moltíssimes gràcies a vosaltres. I que qualsevol idea és bona, eh? Sempre que després passi el filtro dels tècnics, perquè a veure, demanar una piscina perquè tinga una playa, perquè el que tinga playa, pues, per molta que votem tots, pues, no, pràcticament no, no es pot, tècnicament no es pot, eh? Això és. Mentre es puga, es farà. Es farà, eh? Lo diré. Moltíssimes gràcies, un plaer. Es vegem pronto. Molt bé, gràcies a vosaltres. Adéu. Bueno, nosaltres continuem en el nostre programa, ja ho saben. I si tenen qualsevol duda, qualsevol reclamació, pues poden fer ús de l'OMIC, perquè en moltes ciutats, en molts municipis, tenen esta oficina que els ajuda a reclamar. Si pues, tenien la comunitat del xiquet i ara per culpa del Covid no la poden fer, pues a mi hora ahí es poden tirar una maneta i veure què és el que poden fer i què no és el que poden fer. Eh? Així que en l'OMIC allà hi ha treballadors que segur que els ajuden. No se'n vagin, continuem.